Si mirem el paisatge des de l'aire, veurem un tros de terra que es troba en contacte amb el mar. És la costa. Aquest tros de terra presenta aspectes diferents segons com li afecten els fenòmens naturals. La forma de la costa guarda relació amb el mar. Segons si les muntanyes arran seu han sofert l'erosió deguda al treball del mar, o si s'han anat acumulant sediments, les costes ofereixen un aspecte rocallós o suau. En les costes rocalloses hi predomina l'erosió. Els penya-segats ho són. Presenten un relleu escarpat, tenen un gran pendent i solen ser precedits per una superfície regular. Es formen per l'acció de les ones que baten la costa. Amb el temps, arriben a desplomar-se grans blocs de roca i fins i tot s'hi formen irregularitats, coves, arcs naturals, agulles o petites illes. El clima influeix especialment en l'erosió de les costes. Els temporals de mar les desgasten en gran manera. Les costes d'acumulació són les formades per blocs, còdols, sorra i altres sediments, i presenten pendents suaus. La sorra es troba a la depressió, a la part més baixa, allí on s'han anat acumulant els sediments aportats pels rius. En les costes arenoses, el perfil adopta la visió de llacuna de litoral amb maresmes, dunes, rere costa. Al contrari de les costes rocalloses, la línia de costa té formes còncaves. Dos cops al dia, el mar ascendeix per la vora i després se'n retira, deixant una sèrie de restes a la zona de la marea alta. Són objectes que el mar abandona. Closques, cargols, algues, trossos de fusta, plomes, pedretes... Les closques són una mostra de la creativitat de la natura. Els deltes es formen a conseqüència de les aportacions dels rius. Són plens d'estanys i aiguamolls que la colonització humana ha anat conquerint el mar. També hi ha una relació entre el mar, el clima i l'acció de l'home. El mar suavitza el clima i fa que les temperatures extremes entre el dia i la nit, o bé entre l'hivern i l'estiu, siguin menys contrastades. A les terres properes a la mar fa menys calor a l'estiu i menys fred a l'hivern que els llocs allunyats del litoral. Aquest efecte del clima té a veure amb el paisatge i afavoreix la presència de l'home. La zona més alta de la vora del mar és la que rep esquitxos d'aigua salada. Això permet que hi visquin plantes i animals de terra que s'han adaptat al medi salí, com ara líquens i cargols de mar. Les plantes que creixen en les proximitats de la vora han de ser capaces de suportar un cert grau de salinitat i els forts vents. Per això tendeixen a ser de poca alçada. Dins del mar, les algues dominen el paisatge. La majoria dels animals que viuen a la vora del mar són peixos i mol·luscs, que conviuen amb d'altres, com ara les estrelles i els eriçons de mar i les anemones. Els crustacis es belluguen entre dins i fora de l'aigua. Les cornises, els illots rocallosos, els penyals isolats o els penya-segats són llocs adients per a la nidificació i la cria d'aus marines. Les gavines pesquen també en les proximitats de la vora del mar. Thank you.
Al llarg de la història, per la costa arribaren diverses civilitzacions, algunes de les quals fins i tot deixaren les seves empremtes fundant-hi ciutats. Durant segles, els habitants que vivien a la costa o a prop eren víctimes dels atacs dels pirates. La costa ha servit tradicionalment d'hàbitat humà. La pesca i el comerç han estat els principals mitjans de vida. Els pescadors que segueixen anant a pescar amb barques viuen en nuclis de població costaners, ciutats o pobles, d'activitats diverses. En unió amb altres pescadors, utilitzen un port, una llotja on vendre-hi cada dia el seu peix i uns edificis comunitaris on guarden les xarxes i altres estris de la feina. El mar també es troba condicionat per l'acció de l'home. La utilització de les platges i de les aigües amb finalitats lúdiques i esportives ha esdevingut una de les activitats principals dels seus usuaris, encara que el seu abús o mal ús pot comportar problemes. El creixement del nombre de turistes i de banyistes ha estat espectacular. A la costa s'hi han construït gran quantitat d'edificis que han malmès el paisatge i l'entorn natural. Cal afegir l'aportació no controlada d'aigües residuals de les edificacions i de les fàbriques que contaminen l'aigua. Les tempestes de mar han estat des de sempre causants de destrosses i desgràcies per als nuclis de població costaners. La costa ha estat un dels escenaris habituals a la literatura. Moltes històries i aventures han tingut lloc en els seus penya-segats o en les platges. Històries d'homes i de dones lligats a la mar, dutes també als escenaris. Moltes històries literàries s'han adaptat per al cinema i els personatges s'han encarnat a la pantalla. La fantasia hi ha planejat i ens ha deixat seqüències força emotives o engrescadores. La costa ha servit com a motiu d'inspiració per a molts artistes que han plasmat en les seves teles la seva visió de l'indret. La llum, els colors, els motius humans o naturals. La costa també ha inspirat els músics. Les havaneres són la millor mostra de l'estimació dels homes pel món de la mar. La costa és testimoni de la història dels seus habitants.